Us agraden els colors lluents, vistosos i de tota mena, com un arc iris? Doncs avui portem un nou tag. Hola família! L'altre dia en Pep i la Berta de la taula plana em van nomenar per fer aquest tag de l'arc iris. Un tag on, partint dels colors de l'arc iris, haurem de dir un joc al qual sigui aquest color predominant i us explicaré una mica el per què aquest joc. És un tag que inicialment va crear el canal Roba4 i doncs que segueixo el relleu que m'ha nominat la taula plana per dir-vos la meva selecció de jocs. I bé, comencem pel de color vermell. De color vermell he decidit agafar A les puertas de Loyang, un Eurogame de l'Uwe Rosenberg, el qual ja veieu que és tot ben vermellet a la portada, i en el que, si sabeu de què va Uwe Rosenberg i sabeu de què va els seus Eurogames, doncs no té massa secret. Bàsicament, cultivar un hort i una altra cosa i anar combinant accions i, bueno, la típica manideta d'accions les quals això, doncs anar cultivant hortalisses de tota mena. Un joc que apreta molt i que funciona especialment bé a dos. No el jugaria més a dos. Però és un joc que m'agrada molt perquè realment penalitza molt l'equivocar-se i et magnifica molt bé el fer bé les coses. Bastant habitual a un Eurogame, però en aquest cas funciona a la mar de bé. I és un joc que hem fet alguna partida aquí a casa i la veritat és que va entrar per la dèria de 8 jocs d'Uwe Rosenberg i s'hi queda. Aquest joc es queda perquè m'ha agradat com funciona, m'ha agradat, no diré la temàtica perquè tots són iguals, però m'ha agradat tot ell com funciona, aquesta mica diferència que té respecte d'altres. Pot ser una mica liós al principi, però un joc que està collonut. Següent color, el color taronja. Com a taronja hagués pogut seguir en la línia d'aquests Eurogames, seria el més fàcil agafar una agrícola, però no, he volgut buscar una cosa una mica diferent i em quedo amb l'Scout, un joc de bases bastant peculiar. I dic bastant peculiar perquè no és el típic de jugar una base en el qual jugues una carta d'un pal i has de seguir aquesta, sinó jugues amb la quantitat de cartes que hi ha i el valor d'aquestes cartes. I les bases es van transformant. Van canviant de número, van canviant de valor, van pujant, van baixant. És un joc una mica esboixarrat, però ostres, és molt peculiar i la veritat és que m'agrada molt. M'agrada molt perquè és diferent de tots els altres jocs de bases que hagis pogut jugar abans. Si li podeu fer una ullada i aconseguir-lo, personalment crec que és una mica car pel que és, val al voltant de 20 i pocs euros, però bé, tret d'això, és un joc que mereix l'oportunitat, més és una caixa petitona, no ocupa res, i m'agrada molt. Per jugar amb 3, 4? No, per jugar a 4, 5 millor que 3. I això, que us agradarà molt, si el podeu provar, un joc ben peculiar, i que, per què no, posar-lo en aquest tag. Següent color és el de color groc. Color groc, tots estareu pensant en una línia de jocs que seria el fàcil, treure qualsevol joc d'ABA, de color groc, però me n'he volgut anar aquesta vegada una de les novetats aquest últim mes que li he fet un vici increïble i que m'agrada, però per mi és dels millors de l'any, no sé si és el millor, ja ho veurem a final d'any això, però sí del milloret que s'ho dit d'aquest any, i és Darwin's Journey, un Eurogame d'en Simone Luciani, en el qual el que haurem de fer és recórrer les Illes Galàpagos i anar fent molts combos, perquè es combinen moltes coses, amb una amanida de punts bastant increïble, però és un joc que t'apreta per tot arreu i que es gaudeix molt, ja sigui de 2, a 3 o a 4. Sí que és cert que com més gent té una mica més d'interacció entre els jugadors i tot va més apretat, però no el deixeu de jugar pel sol fet de ser 2 i llegir, no, funciona bé a 2 i es pot jugar perfectament bé. Llavors, és un dels millors jocs que sortirà aquest any i que, si no hi he jugat ja, doncs val molt la pena. Aquest sí que us ho dic de tot cor, a por ello. El següent joc que toca parlar fa referència al color verd, el meu color favorit, si molts heu jugat amb mi ja ho sabreu, i és un joc que probablement més partides he jugat, almenys les que estan registrades, i més hores hi he dedicat, i és El Senyor dels Anells, Viatges per la Terra Mitjana. Un joc que, si el coneixeu, us recordarà mecàniques molt semblants a Mansiones de la Locura, però en aquest cas està ambientat en el món del Senyor dels Anells i bàsicament el que farem serà portar uns herois de forma cooperativa i al llarg d'una sèrie de missions es fa una historieta, una campanya, anirem aconseguint l'objectiu d'anar derrotant monstres, aconseguint objectes, fent cosetes i mentre anem millorant el nostre personatge. És un joc que és brutal, o sigui, ens agrada moltíssim, que té diverses campanyes, diverses expansions i que no és només
fer un escenari un dia tal qual ella s'acaba. És que no, és que és això de fas la campanya, de dir el teu personatge evoluciona, pot canviar del que es diu el cometido, que és com l'ofici, i a partir d'aquí el vas evolucionant, va millorant, i és una brutalitat de joc. O sigui, és car, és un joc bastant car, però l'avantatge és que està tancat ja, el que hi ha al mercat és el que hi ha per jugar i no se'n farà més que jo sàpiga. Espero que almenys hi ha continguts i que se'n vagi generant, vagin sortint noves coses, però ja veurem. En qualsevol cas, crec que són totes 6 campanyes que té i cadascuna millor que l'anterior. Així que aquesta és la meva aposta pel color verd. No sé què us sembla. Següent color. Ara vaig a tirar uns anys enrere, un que és una mica més clàssic. És conegut, però tampoc no és el que més es vegi per arreu de les xarxes i per les fotos i per això. I és el color blau i seria l'Anacroni. Un joc bastant duret, en David Turski. Aquest home doncs, ha fet un joc de col·locació de treballadors en el qual la cosa més icònica, més peculiar d'aquest joc és una línia temporal en el qual tu pots demanar préstecs al llarg del temps, per dir-ho així, i et van donant recursos i coses doncs, del present, que tu després, quan vas avançant al futur, has de tornar al passat per retornar aquests recursos. Un joc també bastant convaire, perquè combina el que és la col·locació pròpia del treballador amb accions secundàries que vas fent segons quines coses vas comprant i construint en el teu imperi. Joc asimètric, moltes faccions per anar a provar moltes coses, i la veritat és que és d'aquests jocs que tinc fa temps a l'estanteria, he jugat molt menys del que voldria, però els cops que he jugat, hòstia, com l'he gaudit la partida. És molt xulo. I crec que és d'aquella saga, d'aquella remesa de jocs, abans que vingués el boom prepandèmia, és d'aquell joc que estava allà, que sí que era conegut, però que no va arribar a ser l'elit com ara quan surt qualsevol joc que és allò, el joc del segle, no. Es va quedar un esglaó enrere i per mi és un molt bon joc que l'expandiria, no ho sé, de moment per mi no cal. A mi el joc base ja em tira molt bé de moment. Potser quan l'hagi cremat més, veurem. Però us el recomano fortament i crec que amb aquest color blau li queda molt bé l'Anacroni. Següent color que tinc per aquí, el lila. Color lila, aquest m'ha costat més de trobar, però potser l'agafeu per les pinces, però jo crec que està bé. I és Welcome to the Moon, un dels millors flip and write que hi ha. Si entre aquest o el Welcome to normal, entre aquests dos, no sé quin em quedaria. El Welcome to normal és com més ràpid, més pim-pam, perquè saps com funciona, i el Welcome to és un joc més complet perquè té molts mapes, té una campanya i amplia fins a 6 jugadors, o amplia no, perquè l'altre és fins a 100. I el que et permet doncs, és tenir molta varietat de partides, però també això implica moltes més normes. Llavors, quin és millor? No ho sé, però en aquest cas, com que estic fent el lila, Welcome to the Moon. Un joc que sí que és més car del Welcome to normal, però, ostres, el poder tenir a dins un joc 6 jocs mateixos, doncs, per què no? Això està guai. I funciona molt bé. El no tenir mapes i haver d'anar amb llapis, sinó funciona amb retoladors i pissarres, doncs això és un plus que realment jo agraeixo, almenys no sé vosaltres, però allò, la por de quedar-te sense fulls per poder jugar i dir, merda, n'haig d'imprimir de més o buscar-ne o el que sigui, doncs s'agraeix. I bé, el següent, color rosa, aquest potser encara m'ha estat més difícil encara, però és un que tinc per aquí darrere, si m'aparto una mica, aquest d'aquí, i és el Bucle, un joc cooperatiu que seria com una reencarnació del Pandèmic amb una temàtica no té res a veure, perquè en aquest cas hem d'aturar el Dr. Fu de les seves malifetes i tot això, però és un joc al qual doncs, és cooperatiu i t'apreta bastant en què seria en el flux de la partida, conforme avança va apretant més. Aquests jocs que es va animant i engorilant per donar-te pel sac. En el qual el que haurem de fer doncs, és això, simplement anar atacant el Dr. Fu per guanyar-lo i alhora evitar que ell ens vagi destruint doncs, tot el nostre tauler a base de cubitos, allò molt dolents que ens aniran a fer mal. I combinant cartes, combinant accions i habilitats dels nostres personatges asimètrics, aconseguir derrotar doncs, aquest malvat doctor. I bé, fins aquí seria el tag que em va citar en Pep i la Berta. En el tag original de Roba 4 vaig veure que ells afegien color blanc i negre a l'Arquiris. Tot i no sé, jo he decidit afegir-los, a veure vosaltres què us sembla. Jo de color negre afegiria el Seventh Continent, un joc realment únic, brutal, increïble,
d'allò, escull la teva aventura, on vas posant cartes, vas resolent el que hi ha en aquella carta, se'n desplega una altra, i és una mena de trencaclosques que es va obrint i vas fent diferents aventures que cada una és diferent. Té un petit toc narratiu, que és el que té cada carta, i a partir d'aquí, doncs, a gaudir-ho. No es troba en castellà ni en català, òbviament, es troba només en anglès i no es pot comprar en botigues d'aquí, per tant, només per internet. Si voleu que us digui un joc que sí que es pot trobar aquí, en aquest cas em quedaria doncs, amb la Guerra de l'Anell, el joc de cartes. Un joc que funciona, per mi, seria un exclusiu a 4, però té variants per 2 i per 3. Però un joc que a 4 és com funciona. Cadascú porta la seva facció i és anar-nos a donar hòsties al centre en els diferents camps de batalla, els diferents sendes per allà, doncs anar-nos a barallar entre totes les faccions en el món del Senyor dels Anells. Un joc que té la seva duresa, però que si sou habituals jugadors de cartes us serà molt més fàcil d'entrar-hi que no pas si no ho sou. I això sí, requereix que els 4 que jugueu, doncs més o menys ja domineu bé les normes, perquè si no té moltes cosetes, moltes excepcions que es pot fer la partida una mica més feixuga. Però bé, tret d'això, per mi és un joc molt, molt guapo. I finalment, el color blanc, aquí he dubtat entre posar-vos un braç o posar-vos un paleo. No tenen res a veure un amb l'altre, són dos colors blancs, i al final he decidit agafar el paleo per rebaixar una mica la duresa, que ja el porto dient uns quants que són bastant forts, i en aquest cas anem a un joc familiar plus, que seria el paleo, i me l'he quedat no només per rebaixar la duresa, sinó perquè és un joc que és bastant únic també. He buscat una llista de jocs que siguin tots bastant diferents del que ja tenim d'aquests dels seus gèneres, i en aquest cas Paleo ho és, un joc cooperatiu al qual haurem d'anar superant diferents nivells, amb un sistema de cartes, que tenim unes cartes com comunes que juguen sempre, i diferents mòduls que es van introduint segons el nivell que estiguem jugant. Llavors cada missió és diferent, cada missió hi ha algunes normes que canvien, cosetes molt petites, però et fa viure una aventura prehistòrica que, uau, flipes, està molt xulo, i a més té una expansió, que ara tot just en soc a provar-la i començar-la a jugar, i que tinc moltes ganes de seguir donant-li canya a aquest joc i a veure fins on arriba l'univers Paleo. Però bé, aquest seria ja tot el meu tag definitiu. Com a extra, en tinc un aquí que em servirà per fer una nominació i és el Rainbow. Com ja que és el tag de l'Arquiris, hi ha un joc que es diu Rainbow, que és la de l'Arquiris, i que aquest joc em serveix per nominar les Lunatic for Gamers. Una parella de noies que em va donar aquest joc per un sorteig que em va tocar i que els agraeixo molt, que me les estimo molt, y que Timi, Tama, ja lo sabéis, no hay excusas, hacer el tag. I l'altra persona que vull nominar és el meu incondicional amic Enric, el professor Mompi, que vull que faci aquest tag i a veure si té nassos de no afegir euros durs. Seria un doble tag per ell, però ho farà tot d'euros durs i espero que també se n'en surti bé. Així que això és tot. Espero que us hagi agradat el tag. Compartiu-me les vostres opinions a veure quins jocs posaríeu vosaltres en aquests colors. I res, ens veiem al proper vídeo. Que vagi molt bé. Adeu!